Aquesta setmana l'aeroport de la Seu ha acollit el màster en Intervenció i Gestió del Paisatge i el Patrimoni que ha organitzat el Departament de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona. El director del màster, Francesc Muñoz, ha avançat aquest divendres que l'experiència ha sigut molt enriquidora i que els alumnes que venien de 5 universitats europees han aportat diverses propostes per aprofitar el potencial de l'aeroport des de diverses vessants. Hi haurien com 3 grans grups de projectes. Projectes molt, diríem, físics, que incorporen elements i, per tant, s'adrecen a equipar l'aeroport perquè pugui servir al territori d'usos nous. Primer grup. Segon grup, projectes que són capaços de detectar valor en el territori i en el paisatge que, tot i que existeix, no s'ha posat en solfa en un discurs global per oferir-lo a una comunitat europea que podia gaudir-ne i alhora als habitants del territori. Per tant, un segon grup de projectes que treballen temes com itineraris paisatgístics, elements d'interès barrejant o creuant patrimoni de tot tipus, patrimoni ambiental i patrimoni cultural, amb paisatge. I el tercer grup de projectes tindria a veure amb la creació de marques paisatgístiques i territorials en les quals l'aeroport pot tenir un paper futur fonamental. Des del territori aquesta iniciativa s'ha vist amb molt bons ulls i es dona ple suport al màster que aporta una nova mirada a l'aeroport. Estudiants, joves, amb talent, de diverses disciplines, de diversos països del món, de diverses universitats del món, que a més, en molts casos no coneixien aquest territori, ens podien aportar una mirada molt fresca, molt positiva i alhora molt enèrgica perquè la taula estratègica de l'aeroport fos capaç de prendre decisions que anessin en la línia de dinamitzar, en la línia de convertir l'aeroport o de continuar convertint l'aeroport, en aquest cas, en un motor econòmic, turístic i moltes altres coses del nostre territori. El màster s'ha centrat en estudiar l'aeroport des de diferents punts de vista i, sobretot, aprofitant el seu context ambiental i paisatgístic de cara a potenciar-lo.